A Martorelles no hi caben excuses. Així, amb aquest missatge breu i concís, l'Ajuntament del municipi ha presentat una campanya de civisme centrada en dos aspectes que tenen a veure amb la convivència i la via pública. Bona nit, Pau Sepúlveda. En què vol incidir aquesta campanya? Bona nit, Alba. Doncs es vol posar el focus en la gestió correcta dels residus, especialment en aquells edificis plurifamiliars de Martorelles i també en les defecacions de gossos. Tot i que és una campanya que està pensada per dur-se a terme a tot el municipi, sí que és veritat que s'han detectat alguns punts negres, per exemple, perquè fa els residus aquesta avinguda Piera, també al carrer Horta o fins i tot al carrer Alzina. Perquè fa a la recollida dels excrements de gossos s'han detectat diferents punts problemàtics, com podrien ser la Riera de Carrancà, al Parc de Can Sunyer o també al Passeig de la Timba. L'objectiu d'aquesta campanya és conscienciar a la ciutadania sobre la importància de mantenir net l'espai públic de Martorelles. Així tot, no es descarta aplicar sancions en un futur pròxim si aquesta situació no es reverteix. Malgrat que hi ha papereres al llarg de l'avinguda Piera, és freqüent veure aquesta imatge. Defecacions de gossos sense recollir. De fet, l'avinguda Piera és un dels punts negres en aquest aspecte, així com també pel que fa a la gestió dels residus. Aquesta imatge també és recurrent en aquesta zona. Per això, a partir d'avui, aquí i a d'altres punts calents, s'instal·len aquests cartells, amb un missatge clar. A Martorelles no hi caben excuses. És una campanya informativa, és una campanya doncs, per sensibilitzar la ciutadania doncs, com s'han de fer les coses, com sempre les hem fet bé, i doncs, el que volem és informar, recordar doncs, com s'han de fer les coses bé, perquè el que no volem és passar doncs, a fer unes campanyes, en aquest cas, més sancionadores. De moment es tracta d'una campanya informativa. Això no vol dir que si en un futur no es reverteixen aquests actes incívics, s'iniciï una campanya sancionadora. A banda de cartells i enganxines per fer pedagogia, també es millorarà el sistema de recollida de residus en edificis plurifamiliars. Es canviaran els contenidors de plàstic, vidre i cartró per uns de càrrega lateral més estancs per evitar les pudors. I es posaran contenidors intel·ligents pel que fa a l'orgànica i al rebuig, que funcionaran amb un xip i obertura amb targeta, un canvi que està previst per l'inici de l'any vinent. El sistema continuarà sent doncs, de porta a porta, que és el que nosaltres n'hem fet bandera sempre, i som pioners amb una recollida selectiva i separada, però doncs, aprofitarem la tecnologia, innovarem amb tecnologia i canviarem contenidors doncs, perquè també la presència sigui millor i perquè la gestió sigui millor. La campanya de civisme es difondrà a través de les xarxes socials, però també es veurà físicament amb cartells i adhesius a diferents zones del municipi, sobretot en aquelles més conflictives.